La reina dels petons, de Christian Artsen, edició Corimbo. Com cada matí, la reina espera la visita de persones importants. «Mare», diu la princesa, «m'agradaria... Ara no tinc temps, petita. Demà n'hi a la dida». «Però, mare, només vull uns quants petons. Tinc massa feina, estimada. Agafa el meu avió i vés a trobar la reina dels petons». Al comandament de l'avió, la princesa se sent lleuger com un ocell. «Però on trobaré la reina dels petons?», es pregunta la princesa. «Potser en aquell castell que sembla un pastís». Una reina de cabells de nata surt de la bombonera. «Bon dia, senyora», diu la princesa. «Sou vos, potser, la reina dels petons?» «No, bombonet, jo sóc la reina dels pastissos». «Si vols, t'ensenyaré com convertir-te en tot una experta pastissera». «D'acord», diu la princesa. «I tens bona mà, bonica. Ens lleparem els dits». La princesa s'ho passa d'allò més bé, però és hora de marxar. La reina li dona uns quants pastissos per la seva mare. «A reveure, reina dels pastissos, i moltes gràcies». Mentrestant, al palau, la mare reina rosega unes galetes. Està esgotada. Quin dia més llarg. La princesa torna a pujar a l'avió i des del cel albira un arbre ple de gats. A qui li agraden els gats, li agraden també les carícies, pensa la princesa. Potser aquí hi trobaré la reina dels petons. «Bon dia, senyora», diu la princesa. «Sou vos, potser, la reina dels petons?» «No, mixeta, jo sóc la reina dels gats», li respon una dama negra i formosa. «Recollo els gats perduts per oferir-los als infants que se senten sols». La princesa s'ho passa d'allò més bé, però és hora de marxar. La reina li ofereix un gatet perquè li faci companyia. «A reveure, reina dels gats, i moltes gràcies». Mentrestant, al palau, la mare reina se sent una mica sola. No té ningú amb qui parlar. «Quin castell més divertit», pensa la princesa, altre cop volant pels núvols. Una reina a qui agrada divertir-se, segurament li agraden els petons. M'hi acostaré per veure-ho millor. «Així doncs, la vostra especialitat és el joc?», pregunta la princesa mentre llança els daus. «Així és, nineta. Soc la reina dels joguets». La princesa s'ho passa d'allò més bé, però és hora de marxar. La princesa s'ho passa d'allò més bé, però és hora de marxar. La reina li ofereix una pilota perquè jugui amb la seva mare. «A reveure, reina dels joguets, i moltes gràcies». Mentrestant, al palau, la mare reina juga tota sola.
No és gens divertit. On deu ser la meva filleta? Es pregunta. La princesa comença a dibuixar cercles dalt del cel. No sap cap a on tirar. Trobaré per fi la reina dels petons? I si preguntéssim a la senyora del barret? Suggereix el gat. Coneixeu la reina dels petons? Pregunta la princesa. No, poncella, jo faig petons a les meves flors per ajudar-les a créixer. Sou la reina de les flors, doncs? Sí, jo mateixa. Vine, t'ensenyaré el meu jardí. La princesa s'ho passa d'allò més bé. Però és hora de marxar. La reina li regala unes quantes flors. A reveure, reina de les flors, i moltes gràcies. Mentrestant, al palau, la mare reina cada cop està més trista. Troba a faltar la seva filleta. Comença a fosquejar. A la princesa ja no li queda gaire temps per trobar la reina dels petons. Allà baix encara hi ha llums encesos. Li queda una oportunitat. Bona nit, senyora, diu la princesa. Sou vos, potser, la reina dels petons? No, estrella fulgurant. Jo sóc la reina de la nit. Explico històries per calçar els malsons. Vine, t'explicaré el meu conte preferit. Hi havia una vegada una reina que se sentia molt sola al seu palau. La princesa pensa a la seva mare. «Me n'he d'anar!» exclama. «A reveure, reina de la nit, i moltes gràcies!» «Afanya't, gatet, tornem a casa. No he trobat la reina dels petons, però no hi fa res. Vull la mare.» El petit avió vermell vola dins la nit i neix un nou dia. «Ja vinc, mare! Ja vinc!» «Mira, mare! T'he portat un munt de regals!» «Després, tresor meu, després! Abans que res, vull fer-te uns quants petons. Una muntanya de petons!» «Saps una cosa, mare? Ets tu la reina dels petons.» Vet aquí un gos, met aquí un gat, i el conte s'ha acabat.